Des de la xarxa d'IBI organitzem visites escolars amb la finalitat d'apropar l'alumnat a l'entorn laboral real. Un cop arriben els alumnes, els reunim a l'aula on els fem una presentació de l'estructura del laboratori, quines són les feines que es fan, com el laboratori dona suport al diagnòstic, com s'efectuen les peticions i tot el seguit de proves que realitzen en el laboratori amb el fi que els alumnes coneixin el funcionament precís del laboratori. Un cop acabada la presentació se'ls comunica als alumnes que començarà la pròpia visita al laboratori com a tal i se'ls transmeten les pertinents indicacions sobre quines són les precaucions que han de prendre, entre les quals, per exemple, està el fet que han de portar una bata quirúrgica posada sobre la roba en tot moment. Aquestes bates, òbviament, se'ls són lliurades abans de baixar. Intentem dividir-los sempre en dos grups, cadascun dels quals tindrà un responsable del laboratori que s'encarregarà de guiar-los i acompanyar-los en tot moment durant la visita i que, a més, els hi presentarà les diferents seccions. Intentem que comencin per la secció preanalítica perquè és d'alguna manera el circuit que seguiria una mostra quan arriba aquí al laboratori. I després a cadascuna de les diferents seccions hi ha com a mínim un tècnic que s'encarrega de donar una breu explicació de quines són les seves responsabilitats i les seves tasques a la secció. Pensem que aquestes visites són un valor afegit molt important pels alumnes en tant que s'emporten una idea molt més acurada i propera de què és i com funciona el laboratori real per dins. És una manera que els futurs tècnics de laboratori clínic i biomèdic vegin on poden treballar, quines són les feines, les tasques habituals que fan en un lloc de treball real. Té un punt de gràcia el fet que cada secció correspongui a més o menys a una assignatura de les que fem, com hematologia, microbiologia, etc. Llavors és molt interessant veure el potencial de les màquines que trobem aquí en comparació amb les que utilitzem a l'institut, veure les actualitzacions, veure com es treballa in situ tot allò que ens expliquen, etc. Llavors, des d'aquest punt de vista, estem molt sorpresos i alhora inundant-nos de tot allò que ja hem vist a classe, però d'una manera molt més professional, aplicada, modernitzada.